Contes clàssics. Una torre fins a la lluna. Temps era temps, hi havia un rei que es pensava que era el millor rei de la història. Fins i tot va fer una llei que ho deia, que era el millor rei de la història. Com que era un rei tan bo, creia que podia fer coses impossibles, o sigui que va fer una llei que deia que podia. Però quina cosa impossible podia fer? Una nit, quan es mirava a la lluna, se li va acudir. Va fer avisar el primer ministre. Necessito un pla per tocar la lluna. Porteu-me la persona més intel·ligent de tot el regne. Però, majestat, vau fer una llei que diu que vos sou la persona més intel·ligent del regne. És veritat, i teniu tota la raó. Doncs porteu-me la segona persona més intel·ligent. El primer ministre va buscar per tot arreu la segona persona més intel·ligent del regne. Per pobles i ciutats, per cims i valls, però no va trobar ningú. La gent sabia que si feies enfadar el rei et tancava a la presó. De manera que quan veien el primer ministre tothom s'amagava. Bé, tothom menys un granger i les seves vaques. Per desgràcia, el granger no sabia que el rei desitjava tocar la lluna. El primer ministre, desesperat, va enganxar el granger i el va portar davant del rei. Ja era hora. Digue'm, com puc tocar la lluna? El granger va quedar parat. Tocar la lluna? Em pensava que volíeu parlar de les meves vaques, majestat. Vaques? No diguis bestieses. Troba'm la manera de tocar la lluna. Tens un dia, si no et passaràs la resta dels teus dies a la presó. El rei va tancar el granger a la biblioteca amb els millors llibres del regne. Llibres que el rei no havia llegit mai. El granger va llegir un llibre rere l'altre, amb l'esperança de trobar-hi una idea. Finalment, li va quedar només un llibre per llegir tot sol al prestatge més alt de la biblioteca. El granger va acostar una cadira a la prestatgeria, en va posar una altra al damunt i va poder agafar el llibre. I llavors va veure clar què havia de fer. Majestat, que els vostres guàrdies portin totes les cadires del regne. I amb les cadires farem una torre fins a la lluna. El rei estava entusiasmat. Sí, una torre. Com és que no se m'havia acudit? De fet, sí que se m'havia acudit, perquè ara faré una llei que dirà que ha estat idea meva. Els guàrdies van recollir totes les cadires del regne i van començar a aixecar una torre al pati del castell. Alçaven una cadira i n'hi posaven una altra sota. Llavors, les alçaven totes dues i n'hi posaven una tercera i així van començar a formar la torre. El rei veia satisfet com la torre creixia més i més, però la gent no estava gens contenta. De sobte es trobaven que no tenien cadires per seure. Finalment, la torre de cadires va arribar als núvols. Ja n'hi deu haver prou. Ara pujaré per la torre fins a dalt i tocaré la lluna. El primer ministre i el granger estaven preocupats. Arriba molt amunt, majestat. Un de nosaltres hi hauria de pujar primer. Jo sóc el millor rei de la història i ja sabeu que puc fer coses impossibles. Jo tocaré la lluna. I així el rei va començar a pujar per la torre mentre el primer ministre i el granger se'l miraven preocupats. Va pujar més i més, fins que per fi va arribar al capdamunt de la torre, ben orgullós de si mateix. Es va estirar per arribar a la lluna. Es va estirar com no s'havia estirat mai. Però la lluna encara era massa lluny, o sigui que va cridar als que eren a baix. Ja gairebé hi sóc a tocar. Passeu-me una altra cadira. Però és que ja no queden cadires, majestat. El rei li va bullir la sang davant d'aquella insolència. Sou uns rucs! Agafeu-ne una de les de sota i pugeu-la aquí dalt. Però, majestat, si agafem una cadira de les que hi ha sota, és un ordre, feu! El granger i el primer ministre es van mirar i es van arronsar d'espatlles. El rei ho havia ordenat i l'havien d'obeir. Van agafar la cadira de sota i van estirar. I llavors van començar a córrer. Com era d'esperar, la torre es va començar a ensorrar i el rei va caure a tota velocitat. Miraculosament, el rei va sobreviure, però els ossos que es va trencar van trigar una mica a curar-se-li. El rei va decidir deixar de fer lleis noves. Fins i tot va anul·lar algunes de les que ja havia fet. Ara sabia que els reis no poden fer coses impossibles. Fins i tot es va adonar que no era el millor rei de la història. Pel que fa a la lluna, el rei se la mirava sovint pensatiu. Admetia que estava molt bé mirar-la, però tocar-la? Mai de la vida.